Durant el 2016, la nostra xarxa ha rebut 13.611 visites. Això ha comportat que s'hagin atès 11.272 persones, que han plantejat 20.655 consultes. Cal dir que més del 40% de les persones ateses tenen estudis mitjans, professionals o superiors. Malauradament, aquest important potencial és malbarata, ja que la majoria de les persones estrangeres, com veurem més endavant, ocupa llocs de treball de baixa qualificació. A això se sumen les dificultats que tenen aquestes persones per homologar les seves titulacions acadèmiques. Per sectors, es mantenen uns alts nivells d'ocupació en el servei domèstic, que és un 24,60%, l'hostaleria i en altres serveis. L'hostaleria, l'agricultura, indústria i construcció són sectors majoritàriament ocupats pels homes. El 24% de les dones que treballen ho fa sense contracte i el sector històricament més precari. Estem parlant del servei domèstic, servei de cura de les persones. Aquesta situació d'explotació s'ha d'afegir altres elements que fan més precaris aquests llocs de feina, tals com persones que declaren tenir salaris baixos, en moltes ocasions excés d'hores de feina, incompliment de temps de descans, realització de tasques que no són pròpies del lloc del treball. Un dels punts que encara ens preocupa moltíssim és el tema de la irregularitat sobrevinguda. Nosaltres sempre posem el mateix exemple. Us hem d'imaginar una persona que ve aquí a Catalunya, que fa tot el possible per incorporar-se a la societat, que troba una feina, que quan troba la feina troba que ja té la capacitat de poder portar-se a la seva família, l'any següent porta la seva família, el següent any els seus nens van a l'escola, han fet el curs de català, sempre dic, i finalment el quart any perd el seu lloc de treball i aquella persona que era legal, de cop i volta, passa a ser completament il·legal, i no solament ella, sinó que la seva família també. Aquesta situació es ve repetint constantment any rere any i lluny d'arreglar-se, tot el contrari, empitjora. I evidentment que això, des del sindicat i des de l'AMIC, nosaltres ja sabeu que no parem de demanar constantment la derogació de les dues reformes laborals últimes, perquè han servit per incrementar encara més aquesta deplorable situació. Durant el 2016 ha hagut un augment important de les consultes de nacionalitat espanyola. El motiu, bàsicament, que nosaltres veiem d'aquest augment és, primer, perquè les persones que ja compleixen el requisit d'estada o de residència que demana la normativa per poder demanar la nacionalitat espanyola, per una banda. Per altra banda, és una manera d'evitar situacions, com han comentat els meus companys també, de irregularitat sobrevenida. També el fet de tenir la nacionalitat espanyola és una garantia per obrir més, un abanic més d'oportunitats laborals a l'hora de cercar feines com el sector públic. Hi ha unes mancances en el nou procediment de la nacionalitat espanyola. Per una banda, considerem que és un procediment massa car i discrimina dintre del mateix col·lectiu d'immigrants segons la nacionalitat. També una de les dificultats que hi ha en el nou procediment és que moltes persones no tenen els coneixements bàsics d'informàtica, perquè tot es fa online.